se violent desafinada. El també, per aquí! ¡Asilo! Baixa. Val més manya que força, eh? Te'l faràs, te'l trobaràs. No hay mal que por bien no venga. Qui despasa anys empeny. N'hi ha més mal pessic que de pobre tornar ric. Manolo mío, eres más tonto que un charco de caracoles. A Dios rogando y con el mazo dando. Per un mal pas, o sigui, per una cosa mal feta, un frare. Frare vol dir... La clausura. Hòstia. Sí. Sí, qui malalt de mala cava. No? Diuen. Mucho nos estamos riendo, ya lo pagaremos. Mucho nos estamos riendo, ya algo va a pasar. No tenen mai raó, els refranys sempre són falsos, eh? Els refranys són veritats decantades, que s'han acabat decantant. Sí, són tots veritats. Jo diria, no por mucho madrugar, buena sombra te cobija. Aquesta seria la perfecció total, no? Moltes filosofies són un proverbi allargat 700 pàgines. Al cap i a la fi són clichés, però els clichés, els tòpics, sempre tenen una part de veritat. Aquest tòpic, un tòpic deixa de ser un tòpic quan n'hi ha una persona que ja no és igual. Espera. Ai, pinyem! Tu, aquí amb el filtro mínim, tio... Me cago en Déu, anda, aquí, tio. Hola, mierda! Obre el filtro, Obro tot, no? No es pot aquí per... Vinga, va. Mal camí, tio. Em potser com uns cabrons. Baix. Hola. No sé d'aquí, que no? No sé d'aquí, que no? No. ¿Fuixà està por allí? ¿Fuixà? Fuchsia, c'est quoi là Sí. cette direction ici. Ok, gracias. Adiós. Eso es triste, te voy a preguntar a mí dónde está Fuixà, tío. Hola. Se me ha roto la cara. El filtro saco, tío. Os he visto una mierda, Pablo, que basta. Què passa? Tinc molt tip. Mengem massa. El qui creu té la vida eterna. Què és? És meu? Sí. Pregueu a Déu en caritat de l'ànima de Rosa Masalles. Joder, això és de la baba de Rosita, tio. Què dius? Sí. Ah, sí? Joder, aquí la Rosa Masalles, tio. Es deia la Rosa Masalles? Joder, xaval, acabes de trobar l'esquela de la nostra besàvia. I quina es pot això aquí dins, tio? Pues jo què sé, tio, perquè devia estar per casa, devia estar a la meditació, una cosa així. I que em va dir Joan Maragall, i quan vingui aquella hora de temença en què s'acluquin aquests ulls humans, obriu-me'n, Senyor, uns altres, de més grans per contemplar la vostra faç immensa.